Amant de cundes. Senyores i senyors, mainades i mainatges, esta atenció que comença la història del sarte més valent del món. L'únic sarte capable d'aucine 7 d'un cop. Va aquí que un viatge hi havia un sarte que treballava en son taller, quan, cop sec, els viuders li començaren a gargotar. Més s'ha dit, e sé que a l'esca de pan d'en confeturo. Tot un, abans de llonyacada, només que acaba hagués vestit, se pensec. A tau que deixa que l'esca na sètia e continuar que en tot cuse. En un virament de huels, tot el taller s'ha remplit de musques que arribaven a tirades per a flaire del confeturo. «Deixem-me d'aciu, que m'eixordats!» s'exclamava plamau encarat en tot que l'espanturiava, més aquells agasantes tots te'n tornaven. Quan se'n cansec, passec a ratxun. Armat de mi mocador, dec un patac tan fort que ho sic amb musques de cop. «És un sarte pla valent», se pensec satisfet. I a la vez, braquec que senturo e l'acusec e brodec de meves letres pla grosses. 7 d'un cop. Com que era un camp afín, accondec a tutti. Se metec la cintura e gesec a Romamunt. Et sarte valent. Dempuus de crujar a rius e muntanyes, et sarte arribèc en els jardins d'un palai. Era tan fatigat que demoret dormit com a un suc. Curioso, i la gent que passava per son tour s'apropava en talige so que hi havia escrit en la cintura. Se pensaven, qui deu d'este hagués heroi qui capable d'aucine 7 d'un cop? E en tagese de dubtes la conderen al rei. El rei demorac impressionat. 7 d'un cop, direts? S'hagués home i ta valent, me conven auelo a men servici. Portam-me-lo, ordenec. Els pages acompanyaren el sarte en qui atxalun del tron. Majestat, se dis en total irreverències, so a la vostra disposició. Al cap de quauqui dies, el rei l'aperec en tal a proposició. En un bosc de reiaume, hi vivien dos gigants força maixans. El set era capable d'auxiles, se podria maridar amb la seva illa e salvar-se la meitat del reiaume. 100 cavaliers l'acompanyarien en t'ajudar-lo. El sarte trapèc que era una gran oportunitat. Se metec a caminar e quan siguec a can del bosc, direc als cavaliers: «Demoram-me ací, que ausisqui els gigants e torni de seguida». El sarte se calè laguens del bosc i a cap d'un moment localitzà aquells gigants que dormien com a sucs. Sense perdre temps, s'emplic els potxes de peires e garrapetec als vençus. D'aquí estant, començà a lançar peires en cap d'un dels gigants en què se desvellec de tanta melancòlia que se metec a escancariar el son company. «Per què me lances peires?» «Tu sonies», se responec l'aute. «Jo no t'he suat a res». A la vez, el sarte cuidec una peira pla grossa i la lancec d'en totes les forces dessus del cap de l'aute gigant. «Ai!» sorrisclec aquest gigant en tot paupar-se la testa. «Ara veuràs!» El cop sec començaren a flincar-se unes ballugades tan fortes que tot i dius que hi eren morti. Els gigants ja són presti, direc al rei i li reclamec la recompensa. Mercè rei s'hi remic, e com que se'n penedia de so que li havia prometut, cerquec una desencusa de mau pagaire.
Abans de maridar-te amb la miella, has de llauta proesa, manec el rei. Has de caçar l'unicorn que rase és més bosqui. Un unicorn? No m'ha cap de por, se dice Tsarte. Prembam un majestat que jo n'heu sit 7 d'un cop. El Tsarte se n'anec de cap tabós. A cap d'estona apareixia que l'unicorn que arrinquec a córrer de cap a dalt. El Tsarte no perdé pas el coratge. Demorar que la bèstia sigués a prop i a la veig d'un sau s'amaguet darrere d'un suc e l'unicorn i tustec amb tanta força i tagec era corna tan preguntament que demorec entrampat. I allí, se dice Tsarte en tots secudies mas quan siguec en presència del rei. Ara ja me pugui maridar amb la princesa. Mes el rei si tornec a remir e li pausec i a tresau prova. Has de capturar un sangliràs que martirís els pagesi del reiaume. Dempús, podràs maridar-te amb la princesa. El Tsarte se calec en vos. Quan el sanglià l'obedec, se l'ensec, més el Tsarte entrec l'aguens diu a capel. El sangliràs i entrec també de ressò. A la veig el Tsarte, gessec prió i estrota, i damunt un parell de saus, barrec la porta i empresuec aquest animal tan eruge. Quan la notícia arribèc en palai, el rei no haué pas més remedi que complir la seva promesa. I d'aguesta façon, senyores i senyors, mainades i mainatges, un Tsarte que un dia us amb musques se convertic en un heroi. Era un bonitús, més demostrec que en arribar a este rei pau més estes de gat que no passa força. El Tsarte valent siguec un bon rei que renec pendent força anys. En tot aquest temps, no se trigué jamès la cintura en la qual un dia hi havia brodat 7 d'un cop.